La piscina municipal de Montjuïc, amb les seves extraordinàries vistes de postal de Barcelona, va ser un cop més l'escenari perfecte per la disputa del Campionat de Catalunya de salts d'estiu absolut i en categories d'edat, en el que hi van prendre partida més de 30 saltadors i saltadores en la prova que posava el punt final a la temporada a casa nostra, a la que els saltadors catalans han tornat a demostrar estar a un extraordinari nivell, tal com ho van demostrar en els diferents campionats d'Europa. El Campionat de Catalunya d'enguany es va dividir en dues jornades matinals en les que es van veure salts de trampolí d'1 metre i 3 metres i plataforma de 5 metres, 7 i mig i 10, en el que es van veure salts excel·lents. Han estat un cap de setmana de dues jornades de matí, amb les quals ahir es va realitzar la categoria, el trampolí, la prova de trampolí en 1 metre, que és potser la més participativa, donat que els que s'inicien tenen la possibilitat, atès que hi ha les competicions per edats i absoluta, de poder-hi participar. Quan parlem de competicions per categories, significa que en funció de les edats, la E, la D, la C, la B i la A, va gradualment pujant per edats i al mateix temps també amb dificultat de salts. Això el que facilita és el seu aprenentatge, la seva participació en diferents competicions. Avui hem tingut 3 metres i plataforma, la qual cosa també, donat que són dues proves amb més dificultat per l'alçada, doncs també mengua una mica la seva participació. Si més no, al voltant de 30 saltadors doncs han pogut participar en aquest cap de setmana de salts de trampolín. El nivell del Campionat de Catalunya de salts d'estiu d'enguany va ser molt alt, destacant la igualtat que es va viure en categoria femenina, on la competència va ser força renyida. Tot el contrari que la categoria masculina, on un nom propi va sobresortir, Ferran Esteban, un dels millors saltadors del moment, que tot i la seva joventut, continua demostrant una gran maduresa sobre la plataforma i una extraordinària seguretat en els seus salts. Doncs avui he competit a plataforma, he fet alguns salts de 10 metres i la veritat és que era una adrenalina molt forta, perquè eren salts molt complicats, que no sabia molt bé com els tenia que fer, i ha sigut una satisfacció molt gran fer-los bé. La disciplina de salts continua la seva expansió mica en mica i el Campionat de Catalunya va servir per deixar palès un cop més que el nivell continua creixent i segurament encara ho farà més quan els saltadors en breu puguin continuar els seus entrenaments durant l'any, ja no en sec, sinó en la seva nova instal·lació al CAR. La disciplina de salts és una disciplina que costa molt de treballar perquè, com ja se sap, hi ha una carència d'instal·lacions molt important, que jo crec que era un dels grans objectius d'aquesta federació i d'aquesta nova junta directiva que fa 2 anys va arribar, tindre finalment les instal·lacions i les torres de salts perquè tots els nostres esportistes actuals i veniders on es pugui fer tota aquesta tasca de promoció de salts necessiten. Ara ben aviat, ja en un any, ja tindrem la nova instal·lació del CAR i molt possiblement el Club de Barcelona en els propers any, 2 anys, podrem ja també gaudir d'una nova instal·lació. Jo crec que el futur, m'agradaria dir que el futur és nostre i estic convençut que així serà. Ferran Esteban o Daniela Chillida van ser els més destacats del Campionat de Catalunya d'enguany, amb el que es posa punt i final a una bona temporada tant a nivell estatal com europeu dels saltadors i saltadores catalans que continuen millorant any rere any.